L'encariment d'obres i reformes ha estat del 20% en un any. És la mitjana calculada pel Gremi de la Construcció del Vallès després de tenir en compte tant l'augment de preus de l'energia com la manca de subministraments de matèries primeres bàsiques com el ferro i l'alumini. La catifa blava que ha de vestir l'Estadi Olímpic per a la Copa del Món femenina d'hoquei d'aquest estiu ja ha arribat. Els operaris han començat a estendre la superfície un cop aquests últims dies s'ha deixat preparada la base al llarg de tot el terreny de joc. La col·locació de la nova gespa artificial durarà uns dies, entrant així en la recta final de les obres de remodelació d'aquest recinte municipal. Quan acabi el Mundial, la gespa es traslladarà a l'Estadi Municipal Martí Colomer. Òmnium Cultural impulsa un nou festival de creació contemporània, es diu Límbic, té voluntat itinerant i la primera edició es farà a Terrassa a finals de maig. Conjugarà música, teatre, circ, humor, dansa i poesia. Un dels principals objectius és arribar al públic jove. Bona tarda. El sobrecost d'obres i reformes ja és del 20% en relació a fa un any. Hi ha diversos motius que justifiquen aquest encariment, començant pels dos anys de pandèmia i acabant per l'increment dels preus de l'energia. Tot plegat fa augmentar les matèries primeres, sense oblidar les conseqüències del conflicte bèl·lic a Ucraïna. L'encariment d'obres i reformes ha estat del 20% en un any. És la mitjana calculada pel Gremi de la Construcció del Vallès després de tenir en compte tant l'augment de preus de l'energia com la manca de subministrament de matèries primeres bàsiques com el ferro i l'alumini. Sobretot el que era el ferro, barres corrugades i de més, que ha pujat un 50% del gener fins ara el preu de la matèria prima, a part del que són ceràmiques, aluminis, vidres, tot això, una pujada bestial. Al final tenim un càlcul fet fins ara d'una pujada general sobre un 20% dintre del sector de la construcció en global des de l'any passat aquest. L'augment sobtat de demanda després dels pitjors moments de la pandèmia ja va provocar la segona meitat de l'any passat una falta de materials que ocasionava retards en moltes obres. Ara, la guerra ucraïna i la vaga dels transportistes encara han complicat més la situació i el preu de les matèries primeres disponibles s'ha disparat. A més, també està pels núvols el preu de l'electricitat i el combustible que necessiten bona part de la maquinària de construcció. Això obliga els constructors a revisar preus pressupostats anteriorment, tant en obra privada com pública. L'1 de març, el govern de Pedro Sánchez va aprovar un decret llei que permet la revisió dels preus de les licitacions d'obra pública. L'administració té un peu molt important aquí i les licitacions que estem en funcionament s'hauran de revisar, segur. A més, hi ha un decret llei des de l'Estat espanyol en el qual ja accepta una pujada d'un 20% sobre la licitació que hi hagi d'adjudicació, per tant aquest 20% s'haurà d'ajustar a les obres que no sortien els números i que es pugui justificar que hi ha hagut un augment de preus en matèries primes i a partir d'aquí començar a treballar una altra vegada. Tot i això, hi ha casos on aquest augment de preus ja ha obligat a aturar algunes obres. És el cas, per exemple, de la pista esportiva coberta de Can Jofresa. L'Ajuntament confia reprendre en els treballs i tenir-la enllestida l'any vinent. Canviem de tema. Les fustes malmeses que hi ha al voltant del Castell Cartoixa de Vallparadís, a tocar amb el carrer Salmerón, seran reparades durant aquest any. Ja existeix un projecte redactat i en procés de licitació. La reparació contempla substituir la fusta per un altre tipus de material i també introduir en aquest espai més elements de vegetació, com per exemple arbres. De fet, el deteriorament d'aquestes fustes ha obligat a tenir tancat el seu accés per tal d'evitar possibles accidents de vianants. Aquest material es va instal·lar en el seu moment al voltant del Castell Cartoixa de Vallparadís, una de les construccions més antigues de Terrassa, amb origen a principis del segle XII, la qual ha estat declarada bé d'interès nacional. L'associació ALBA porta 35 anys tractant les addiccions. Va ser pionera en crear un centre de dia dintre de la ciutat, trencant prejudicis socials, i al llarg de la seva trajectòria ha atès més de 9.000 persones i no ha deixat de créixer en serveis i programes.
L'Associació ALBA d'Ajuda i Tractament de les Addiccions celebra aquest any el seu 35è aniversari. Ha estat un llarg camí des de la seva fundació el 1987, quan les drogues i els afectats eren uns altres. Des de llavors han atès 9.400 persones. L'Associació ALBA va ser pionera en crear un centre de dia dintre de la ciutat. No va ser fàcil. En aquell moment, la societat no volia els heroïnòmens a prop. Llavors els drogodependents feien el tractament allà en una granja, amb tot a l'aire lliure, no? I separats del seu entorn. Llavors vam pensar que fer un centre de dia dintre de la ciutat que no es tinguin de, que no hi hagi un desarrelament de l'entorn, era algo molt positiu. En aquests 35 anys, l'associació ha crescut amb nous serveis. Destaquen el programa de reducció de danys perquè no tothom pot assolir una abstinència completa de drogues i necessita medicació, consum segur i treballar l'entorn. També la unitat de crisi, que consisteix en un ingrés de curta estada davant d'una situació límit, a més dels grups terapèutics i les activitats educatives per joves. El repte és els joves i les noves addiccions, que són a pantalles i tal, i les noves drogues, perquè també abans es prenia cocaïna, ara també, però la base, que la fan inhalant o fumant, és molt més addictiva i el cervell també produeix més dany cerebral. L'associació ALBA celebrarà els seus 35 anys al juny amb una gran festa a la seva seu, al claustre del convent de Sant Francesc, un espai que volen dinamitzar i obrir encara més a la ciutat. I ara us parlem de l'ONG Terrassa Harawi. Fa una crida per l'acolliment temporal de nens que viuen en camps de refugiats del Sàhara Occidental. L'entitat busca augmentar així les famílies acollidores que durant l'estiu vulguin nens dels camps de refugiats de l'antiga colònia espanyola a l'Àfrica. L'Associació per l'Acollida de Nens Refugiats, Terrassa Harawi, fa una crida a les potencials famílies acollidores perquè, a banda dels nens d'Ucraïna, contemplin l'acollida temporal dels nens que viuen en camps de refugiats al Sàhara Occidental. L'entitat, que també és present a d'altres ciutats de la comarca, ha passat 2 anys sense acollir cap nen per culpa de la pandèmia. Ara busca augmentar les famílies acollidores que durant l'estiu vulguin nens dels camps de refugiats de l'antiga colònia espanyola a l'Àfrica. No és només acollir perquè s'ho passin bé, no, no. O sigui, s'aprofita per fer revisions mèdiques i una alimentació i d'altres problemes que poden tenir, intentar corregir-los. Al final és una cosa molt senzilla, és que vingui un nen a casa teva i sigui un mes de la família. No es necessita res especial, però jo crec que la ciutat de Terrassa és suficientment gran i suficientment solidària com per poder acollir nens saharauis i nens ucranians que es troben a la mateixa situació. No deixen de ser refugiats. D'altra banda, Terrassa Harawi rebutja el canvi de postura del govern espanyol amb el conflicte del Sàhara Occidental. L'entitat considera un error que Espanya s'allunyi de la resolució de l'ONU que atorga al poble saharauí el dret a l'autodeterminació pel darrer territori per descolonitzar. L'estat espanyol queda fora de la legalitat internacional, ja que les resolucions de Nacions Unides diuen que l'única que pot decidir sobre el futur del poble saharaui és el poble saharaui mitjançant un referèndum d'autodeterminació. És sense sentit pensar que el poble saharaui pot viure en una autonomia dintre de l'estat marroquí i renunciar a la seva llibertat. El Sàhara Occidental està en conflicte des del 1975, quan Espanya va abandonar la darrera colònia al Sàhara. Des d'aleshores, els camps de refugiats com el de Tindouf, d'on provenen els nens acollits, proliferen per les fronteres amb els països de l'entorn. Quan tot just falten 93 dies per l'inici del Mundial d'Hockey Femení, aquest dimarts a la tarda començava la instal·lació de la gespa artificial a l'Estadi Olímpic. Serà el terreny de joc d'aquesta competició. Un cop acabi el Mundial, el 17 de juliol, aquesta gespa es traslladarà a l'Estadi Martí Colomer. La catifa blava que ha de vestir l'Estadi Olímpic per la Copa del Món Femenina d'Hockey Herba d'aquest estiu ja ha arribat. Aquest mateix dimarts a la tarda els operaris han començat a estendre la superfície. Un cop aquests últims dies s'ha deixat preparada la base al llarg de tot el terreny de joc. La col·locació de la nova gespa artificial durarà uns dies, entrant així en la recta final de les obres de remodelació d'aquest recinte municipal.
Els primers en tastar la nova superfície seran les seleccions espanyoles masculina i femenina d'hoquei, que el 4 i 5 de juny disputaran doble compromís de la Pro League. Un cop finalitzi el Mundial, el 17 de juliol, la gespa es traslladarà a l'estadi municipal Martí Colomer per començar a continuació els treballs d'adequació de la nova gespa de futbol pels equips del Terrassa. Les obres de col·locació de la superfície sintètica blava aniran en paral·lel a la resta d'actuacions que s'estan duent a terme a l'estadi i que ja són ben visibles, com la col·locació dels nous seients de color vermell que substitueixen els grisos que daten dels Jocs Olímpics del 92, així com les obres d'urbanització als gols nord i sud que s'allargaran per espai de 2 mesos. Els treballs en l'entorn de l'estadi olímpic augmentaran els espais de zona verda. Serà especialment significatiu els canvis al gol nord, ja que se sanejarà el deteriorat ferm de l'actual aparcament. El Club de Campo, guanyador l'any passat de la Lliga tant en categoria masculina com en femenina, podrà defensar el títol a casa. La Federació Espanyola d'Hoquei ha comunicat que la Final Four del proper 7 i 8 de maig es farà a les seves instal·lacions. Madrid, doncs, agafa el relleu de Can Sales. Serà el segon cop que el Club de Campo aculli el desenllaç de la Lliga després d'haver-ho fet per primera vegada a la temporada 2015-2016. Recordem que l'any passat el quadre masculí madrileny va derrotar l'Atlètic en la final, aconseguint així el seu primer títol de Lliga, mentre que el femení es va imposar al júnior. A falta de 5 jornades per acabar la fase regular, en l'apartat masculí jugarien la Final Four Polo Atlètic, Club de Campo i Barça. En el femení només falten 4 partits i no hi haurà cap candidat a garenc. Club de Campo, Complutense, Polo Júnior són els 4 primers classificats. Que enfonsa el poi, eh? Un nom propi, el d'Albert Soleil, guanyava aquest diumenge l'Almogàvers Reis, mentre que en categoria femenina, Ona Associats i Raquel Bosch compartien triomf. Matadepera repetia la cursa d'obstacles amb les Pedritxes com a punt neuràlgic. Uns 650 atletes han participat aquest diumenge en la tercera edició de l'Almogàvers Reis de Matadepera, la cursa d'obstacles que tenia les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa com a punt de partida i d'arribada. Una prova en la qual els aficionats d'aquesta modalitat posaven a prova la seva resistència, força i agilitat per superar els diferents tracks del recorregut. No hi ha hagut sorpreses en el més exigent, el circuit de 10 quilòmetres i 36 obstacles. El millor especialista d'Espanya i també entre els millors d'Europa, el català Albert Soleil, ha repetit victòria com la passada edició. Soleil ha fet un crono de 52 minuts i 4 segons, superant el seu màxim perseguidor, Pau Nacenta, que ha entrat a 56 segons. Ha completat el podi Adrià Puig. Sí, la veritat que aquí en Matadepera sempre és una cursa amb un recorregut molt de muntanya, molt de trail, i la veritat que bueno, ja ha vingut 2 o 3 edicions i la veritat sempre m'agrada molt venir. I avui han modificat una part del recorregut i crec que ha sigut una millora molt gran. Potser ha sortit una mica més de quilòmetres que els altres anys, però el recorregut ha sigut més exigent, més dur, molt més corriol. La veritat que pel meu gust ha sigut impressionant i molt maco. El triomf en elit femenina ha estat compartida per Ona Associats i Raquel Bosch, que han entrat agafades de la mà a la línia de meta amb un temps d'1 hora, 16 minuts i 18 segons. Gemma Alcalà ha acabat tercera. Estic molt contenta, ha sigut molt xulo el recorregut, hi ha hagut bastanta muntanya al principi, després els obstacles al final, i ha sigut com així molt emocionant, perquè ja cap a la part final és quan l'he vist i dic, buah, ja la tinc aquí, i ha sigut un... O tires bé els obstacles o malament. Bueno, el recorregut és superxulo, molt més tècnic i corriolero que l'edició anterior, molt divertit. Jo sabia que la Ona, jo no la podria seguir perquè corre molt, ja sabem el recorregut que té l'Ona, i llavors pensava, Raquel, fes bé els obstacles, no penalitzis, afulen els obstacles, i quan l'he vist aquí penalitzar el pegboard he pensat, mira, igual tinc alguna possibilitat d'atrapar-la i entrar juntes, i així ha sigut. Martí Esquerda ha estat el vencedor de la prova de 5,7 quilòmetres amb un temps de 35 minuts i 7 segons. Quicas Sant Cugat s'ha imposat per parelles i Casoni Team per famílies. La classificació per equips ha estat encapçalada per Enfit Medina. Terrassa acollirà el primer festival itinerant de creació contemporània en català d'ònim cultural. Portarà el nom de l'Ímbic i se celebrarà a la nostra ciutat a finals del maig amb l'objectiu de voler arribar al públic més jove. Òmnium impulsa un nou festival de creació contemporània. Es diu l'Ímbic, té voluntat itinerant i la primera edició es farà a Terrassa el 27 i 28 de maig.
De naturalesa multidisciplinar, l'Invic vol posar en diàleg música, teatre, circ, humor, dansa, performance i poesia per des d'una perspectiva innovadora, destacant el risc i l'experimentació. Aquest any ho fa a Terrassa i per aquest motiu formaran part del festival propostes que arriben dels creadors i col·lectius terrassencs. Un dels principals objectius és arribar al públic jove. Per tant, el Festival Límbic neix per esdevenir una nova cita que acosti la creació cultural catalana al carrer, on tindrà lloc, i que serveixi, a més, per revertir l'hegemonia d'un imaginari col·lectiu que, malauradament, cada cop menys s'expressa en català, especialment en aquests àmbits com la música, el cinema o els continguts digitals que tenen un protagonisme en aquesta proposta del Festival Límbic. Els escenaris estaran repartits per tot el centre de la ciutat, ocupant espais emblemàtics com la plaça Vella, el Vapor Ventalló i la Torre del Palau, entre d'altres. El dissabte 28 tota l'activitat es trasllada al Parc de Vallparadís. Tot i que es diu que és un festival itinerant, estem convençuts que el pòsit que quedarà per molts anys i, per tant, l'esperit no és itinerant, sinó l'esperit és que això deixi doncs, uns fonaments i pugui arrelar també a la ciutat de Terrassa. En total, una quinzena d'escenaris amb 50 activitats en dos dies, en les que es podran veure tant projectes emergents com consolidats. Aquest any vull que ho sentis a Terrassa, 27 i 28 de maig. I apuntes. La història de la ciutat està plena de personalitats que, amb el seu activisme social, no poden passar a l'oblit. Aquest és el cas de Ramon Manyà i Badiella, mort ara fa 60 anys i que, des de la seva tasca en el periodisme i en la cultura, es va esdevenir una personalitat referent de la Terrassa de la primera meitat del segle passat. Aquest dimarts, l'aula magna de la Factoria Cultural de Terrassa, la FACT, ha estat l'escenari d'un viatge al passat de la ciutat de la mà de Ramon Manyà i Badiella i la Terrassa del seu temps 1897-1962, editat per la Fundació Torre del Palau a la col·lecció Àmfora. El llibre que recull l'empremta d'aquest il·lustre periodista terrassenc apassionat a la cultura és el resultat d'una investigació conjunta de la historiadora Anna Fernández i la neta de Ramon Manyà, Maria Mercè Grau. Jo sempre anava buscant com a la xarxa, buscant informació. I en una d'aquestes cerques vaig trobar un article de l'Anna a la revista Terme sobre el cinema amateur a Terrassa, en el que citava l'avi. Doncs em vaig posar en contacte amb ella, presentant-me i dient-li doncs, que tenia interès en aprofundir en la seva figura i si ella estava interessada, doncs que m'encantaria col·laborar en el projecte. No? En 3 minuts em va donar feedback i en mitja hora em va dir si estic interessada. Imagina't allà l'alegria que vaig tenir, no?, per poder treballar doncs, amb un referent a la historiografia local com és l'Anna. Redactor del diari El Dia i de Terrassa Informació i presentador d'un programa d'arts escèniques a Ràdio Club Terrassa, també va estar al capdavant de la Comissió d'Instrucció i Cultural del Centre de Dependents del Comerç. A més, Manyà va tenir un indubtable vincle amb el catalanisme i la defensa de la llengua catalana. Ell, des de molt jove, ja va ser nomenat president de la Joventut Nacionalista, va ser un gran activista en tot el que tenia a veure amb la llengua, va ser nomenat també president de la delegació local de la celebració de la Diada de la Llengua i des d'altres entitats va tenir una trajectòria molt, en aquest sentit, molt sòlida. L'acte ha comptat amb la presència de la regidora de Cultura, Rosa Boladeres, i Carme Parera, com a testimoni viu de la ciutat de la primera meitat del segle XX. La llibreria Sinúcia ha comptat aquest dimarts a la tarda amb la presència de l'escriptora Eva Baltasar amb la presentació de la seva darrera història, Mamut, que arriba després de l'èxit de les novel·les Permagel i Boulder. Amb aquesta nova obra, l'escriptora barcelonina tanca el cercle de la trilogia. La novel·la la protagonitza una dona lesbiana que viu a la ciutat, on signa contractes per viure i té un ferm desig de ser mare. Atrapada en la vida moderna, un dia aposta per canviar d'hàbitat i per ser la mestressa d'un mas aïllat on aprèn a viure sense intermediaris. Segons Eva Baltasar, la protagonista necessita el contacte amb els arbres, amb els animals i amb la solitud. Barcelona, vaig deixar una feina a la universitat, que sona com... Però, bueno, Rosa, jo era molt feliç, eh? I bé, doncs parteixo d'aquest paisatge, que hi ha aquell, o una illa, o un monestir, un desert. Doncs amb la presentació d'aquest llibre, Mamut, d'Eva Baltasar, tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat durant tots aquests minuts. Tornem demà. Bona tarda.